Bé, se sent bé? Bona tarda a tots i benvinguts al Teatre La Gorga de Palamós. Notareu a les meves paraules un pèl de nerviosisme, tot i que és cert que ens coneixem tots o una gran majoria. Això ho estic llegint, això ho estic ara improvisant perquè el meu cor va a mil, però bé, en qualsevol cas ja espero anar-m'hi costant. Primer de tot, agrair a tots els presents, però també a les persones que per al seu càrrec o per la seva feina tenen una certa repercussió no només a la societat alhemosina, sinó també a la societat catalana. Agrair primerament a Quelo Martí i Marta Martí, ambdós caps de llista de Convergència i Unió, el meu partit, també no només a Palamós per part d'en Quelo, sinó també de Vall-llobrega amb la Marta. També tenim aquí no volia que ho digués, però jo ho diré, l'alcaldessa de Palamós se l'ha convidat, el que passa és que, lògicament, un dia de pont, hi ha moltes activitats de totes les associacions del poble. Per aquest motiu també m'ha fet molta il·lusió que la Núria Moral, que ara mateix no la veig, que hagi vingut. Bé, ja m'estic començant a sentir. Que hagis vingut i no en representació, sinó també com a amiga i que hi siguis en qualsevol cas. També agrair a Carlos Losada, director dels informatius de la cadena COPE, que hagi vingut i també que amb més o menys repercussió que us hàgiu preocupat per ser avui aquí. Continuaré també, ja que estem parlant de les ràdios, dels mitjans de comunicació catalans i espanyols, amb el cap d'informatius de Catalunya Ràdio, Francesc Cano, un amic que fa un parell d'anys que ens coneixem a través de la meva feina fins aquest estiu al restaurant La Gamba d'aquí a Palamós, aquí moltes comandes he pres i moltes converses hem realitzat i hem dut a terme. Després també excusar, lògicament, en Fèlix Pérez, perquè ha quedat clar que no ha pogut vindre, perquè està disfrutant de la seva jubilació, i també parlant de l'Escola de Bruna, la Maria Plaja i Carmen Ibáñez, que les dues són professores d'aquesta escola, i també dues persones que a mi em feia il·lusió que vinguessin, però per motius personals, no diré d'agenda perquè no seria veritat, per motius personals no han pogut vindre, que són els meus avis, en Josep Coris i l'Olga Rotllana. També, per tant, dit això, excuso, tal com he dit, a les persones que no han pogut vindre i també ja començant el discurs en si. Pares, mares, no només meus, sinó de tots els membres de la redacció que esteu avui aquí, també els tiets, els avis, els germans, els cosins, de tota la redacció i també amics. Quan inicies un projecte, del tipus que sigui, esperes que la gent et digui molta sort, això alguns del creuer sona, ja tindràs temps de fer-ho tot, també et diran per què no et dediques als estudis i després ja tindràs temps de fer aquestes coses, entre d'altres. En definitiva, hi ha veus que t'animen i d'altres que et desanimen a seguir endavant. Com a jove, entenc les declaracions d'un company de classe, que de fet era el seu nom, perquè vaig demanar permís, en l'Adrià Moliner, i em va dir, el dimecres, no? Jo crec que, quan el vaig convidar per vindre a l'acte, em va dir jo crec que les coses no se saben només escrivint, jo crec que les coses s'han de viure al carrer i saber verdaderament el que pensa el poble, tot i que la majoria de jovent, com tu, referint-se a mi, i jo, referint-se a ell, sabem que no tenen gaire interès per la política. Tot i que ell és militant d'Esquerra Republicana, alguns dels membres que estan aquí, per exemple, el Lluís Puig, que també és regidor, i el número 2 d'Esquerra Republicana, em diu que ell lògicament està descontent amb la classe política. Però com ell, per sort o per desgràcia, n'hi ha molts, masses, pel meu cas. Com podeu veure el meu discurs, jo soc una persona que té moltes coses al cap, que parlant amb gent més o menys propera meva, a vegades em diuen bueno, Raimon, però pots fer el favor d'organitzar-te una miqueta i el que diguis que no et perdis perquè em perdo. Com podeu veure, el discurs també té una altra estructura. Com a jove, entenc aquestes declaracions i aquesta situació, que lluny de minvar augmenta cada vegada més, sumant-li que diverses joves indignats amb la situació actual, com Sergio Molina, no hi has passat desapercebut, doncs no passes, a la part d'esquerra, com Sergio Molina, Oriol Rosés, Aitor Lorenzo, Josep Puigés, un servidor, tenim un blog personal.
I aquest motiu va conduir-me a plantejar-me si seria bo agrupar els blocs. Utilitzant el nom del bloc d'en Sergio Molina, un bloc clarament polític, que no polititzat, el pou d'opinió, això és el que som. Concretament el feia en castellà, i deia, és que som un pou d'opinió, o almenys el meu bloc és. Doncs això és el que som nosaltres. Un pou d'opinió de totes les joventuts i de totes les opinions que puguin haver-hi en aquest país. I això és el que nosaltres, des de Dinosaltres.cat, el juvenil, i avui l'Alba Roca, companya de pis i amiga des de fa molts anys, em diu pel Twitter, no m'ho poses, que Raimon, per què dius juvenil? És que sou un juvenil plural, a més, i això ho hauríeu d'utilitzar. Doncs Alba, amb el teu permís, t'agafo un. Per tant, a partir d'ara, serà el juvenil plural de Catalunya. Ja ho canviarem, ja farem tot el que necessitem. Veure com amics teus, parlant de l'Alba, des de petits se sumen als teus projectes, com David Guerrero, Sergio Molina, Adrià Perianes, Marc Sureda i d'altres, fa molta il·lusió. Fa molta il·lusió perquè ells confien en tu i tu tens doble responsabilitat. Tens la responsabilitat de no fallar els teus objectius, però a més, de no fallar-los a ells. Perquè ells t'estan demostrant tota la confiança que puguin tindre en una persona. I tu no els hi pots fallar. Almenys des del meu punt de vista. Et recomanen, t'ajuden, no us importa anar a dormir tard per acabar un article o per reunir-se hores intempestives amb tu. I això és d'aquí. En definitiva, el teu diari és també el seu. Dient això, també m'agradaria agrair, fent un altre punt, veieu que soc una mica desorganitzat, en en Marc Serra, que ve de Lleida, i en la Carme Vila, que són els meus companys de pis en aquests moments a Barcelona, també l'Alba, però l'Alba és de Palamós. I que hàgiu vingut, que hàgiu fet l'esforç no només per col·laborar amb el digital, sinó també de ser avui aquí. Continuo. En una reunió, ja m'he tret la xaqueta, no? Que diríem, vull dir, ja sabeu de quin partit soc, i que triguin gent com Tim Wills, com Joan Mirado, Cristina Vicens, Oriol Rosés, Anna Cama, et diguin com portem el diari? O, bon dia, senyor director. Doncs això, la veritat és que t'ensenya que aquesta gent es preocupa per tu i que confien en el teu lideratge i empeny. O almenys això és el que a mi em sembla, o el que a mi em transmet. Doncs dic el projecte que ens ocupa, tant a l'Aitor com a mi, com a tota aquesta colla de gent, i que gràcies, tal com deia ara, a un soci competent com és l'Aitor Lorenzo, que ell no vol que surti el seu nom, però la veritat és que amb molta feina la fa ell. Il·lusionat com és ell, i que molt temps ens treu, està sent en aquests moments un èxit. No ho diem nosaltres, ho diuen les xifres. El dimarts 25 de setembre, en motiu de l'avançament electoral per part d'Artur Mas, inauguràvem el digital juvenil de Catalunya, el digital juvenil plural de Catalunya a partir d'ara, que començàvem a preparar el mes de maig amb l'objectiu de donar veu a la gent jove i d'oferir-los una altra cultura que no ho fan els altres mitjans pel que sigui, perquè tenen altres públics o el que sigui, però nosaltres hem volgut dedicar-nos en aquest sentit, en aquest àmbit en concret. Un mes i poc més després que el projecte de Dinosaltres.cat s'inaugurés, hem tingut, i compta amb la xifra, perquè per mi és tot un honor, 3.700 visites úniques des d'ordinadors diferents d'arreu del món, principalment d'Espanya, concretament de Catalunya i sobretot de la nostra bonica terra, Girona. El 52% d'aquestes 3.700 visites, no soc de mates, per tant no em pregunteu quan és, són recurrents, és a dir, que tornen al diari i els altres són visites noves, és a dir, que mai abans hi havien accedit. Afegiré la dada que la duració mitjana de les visites és de 3 minuts i mig. 6, n'hi ha un i n'hi ha que estan 0 segons, és a dir, que entren, els agrada i surten. Això també cal reconèixer-ho, no? I jo comparo amb el diari que jo subscric, que és el diari Ara, que s'hi passa la gent uns 7 minuts. Per tant, realment, una tendència que acaba de començar i que en teoria els joves no ens agrada, o sigui, no seguim massa diaris, doncs ho estem combatent, no, això? Aquesta dada podem observar que els lectors fan, però també feu, un seguiment permanent del digital. Parlant d'aquestes dades, també m'agradaria dir que aquest matí, aquesta tarda l'estava mirant amb en David, que ha vingut a casa, i estava mirant a veure una miqueta les analítiques, no? I la veritat és que surt que hi ha gent que ens llegeix des del Marroc, perquè tenim un enviat especial, que es diu Hisham al-Bukhari. També tenim moltes visites de Londres, també hi tenim en Josep Porxeix, per tant suposo que també a través d'aquí és on ens fan la publicitat, però també n'hi ha de San Francisco, de Washington, de Nova York, i el més curiós
és que també hi ha, surten les dades, hi ha les xarxes de la gent que hi accedeix. I a vegades ens trobem Televisió de Catalunya, ens trobem Ajuntament de Palamós i tal. Per tant, veiem que realment o les institucions o gent propera o gent que hi treballa en fa un seguiment, més o menys exhaustiu, però en fa un seguiment. Encapçalar aquest digital no és fàcil. S'ha de coordinar un equip de 36 persones dividides en 7 seccions. Tot això no hagués estat possible sense la feina permanent de la direcció, els caps de secció, dels lectors, però sobretot de la feina de cercar notícies, redactar-les, penjar-les i editar-les, que fan dia rere dia els nostres redactors. Si això hi sumes, i ara parlo a mi, i també en part de l'Aitor, sobretot amb el tema de les universitats, que has de fer-ne la publicitat, perquè ningú fa publicitat per tu. Estudiar els graus universitaris que jo curso, que són gestió pública i dret, parella, família, i també els que actualment, i ho he dit moltes vegades, se senten una miqueta abandonats per part meva, que són els meus amics, i la meva inseparable política, Quelo, Marta, Lluís, etc., i els meus pares, que també ho viuen, doncs es fa pràcticament difícil. Quedeu-vos amb la frase que un dia em va dir la meva mare: crec en el que somiu i somiu amb el que... Doncs això és el que faig. Això és el que fa la gent jove. Somiar amb nosaltres, però també somiar amb nosaltres. En el nostre futur, que és complicat, ho deia Marc abans, és un futur delicat, però de totes maneres hem d'aprendre a afrontar-ho i intentar-ho canviar. Més o menys difícil, però s'ha d'intentar i ho aconseguirem. Ho aconseguirem, és demagògia, és la veritat. Però, evidentment, cal reestructuració. Però tot això a través de nosaltres i d'altres institucions, més tard o més d'hora, i llenço un fil als polítics, ho aconseguim. No us penseu que sóc únic i que no em passa pel cap abandonar-ho tot, perquè a vegades em diuen: ostres, són 19 anys i hi ha tot això. Bueno, jo també tinc els meus punts dèbils, no? I a mi també se m'ha passat molt sovint pel cap les ganes o la necessitat d'abandonar-ho tot, i he volgut desaparèixer, sobretot en els darrers dies, soc sincer. Però la pregunta és: com ho faig? No pateixis, mama, que et veig aquí. Com ho faig per aguantar tantes responsabilitats? Resposta. Veient les cares, whatsapps, mails, comentaris i mostres de suport que contínuament rebo per part dels membres de l'equip i de la gent del meu entorn, els quals m'animen a seguir endavant. El comentari més repetit, i que em feia l'Aitor, des del mes de maig, és, permeteu-me que faci una senyal, perquè per mi vol dir molt, no? Diu: president, això serà molt gran. Jo no sé si serà gran o no aquest digital. El que està clar és que nosaltres hi posarem tot el nostre empeny, totes les nostres ganes, per arribar a aconseguir un dia, més tard o més d'hora, però nosaltres farem tot el possible per aconseguir-ho. No només el meu empeny, sinó la colla que tenim aquí, permeteu que us ho digui, però també una miqueta bojos som d'encarar-nos amb COPE i Catalunya Ràdio, que no té res, però vull dir, també de dir: ostres, com podem combatre amb el Mundo, amb l'Ara, no sé què? No hi anem a combatre. Nosaltres tenim un digital totalment diferent. Nosaltres anem a donar veu a la gent jove i a culturitzar-los. És a dir, és totalment diferent, no?, el que dèiem. Per tant, aquest és el comentari més d'allò, més sentit, i el que sé és que en els gairebé 2 mesos que portem en marxa hem aportat el nostre gra de sorra. Ja permeteu-me que faci una miqueta de politiqueo, no?, que es diria així, un gra de sorra no fa platja, és cert. Però nosaltres estem aportant el nostre gra de sorra per arribar al dia de demà no tindre la platja de Palamós, sinó la platja de Barcelona. És a dir, realment intentar ser influents, i perquè ara som joves, però el dia de demà, en Rajoy, en Mas, etc., també han estat joves. I mira on són ara, doncs esperem poder-hi arribar. Dit això, dir que la setmana passada, una miqueta de trampa, els alumnes de segon de Relacions Públiques i Publicitat de la Universitat de Barcelona em feien una entrevista per parlar d'aquest projecte, no? I hi havia la música. Em preguntaven quins eren els requisits i els valors del digital, que segur que us heu preguntat. I, aquest tio parla molt, però els objectius o els requisits per parlar-hi, quins són? Doncs els requisits van lligats als valors. No només els valors en mi com a persona, sinó també el que tots els membres de la redacció i també els meus pares m'han inculcat i s'han cregut. Els valors són 2. I hi ha gent que l'ha sentit massa. Són el rigor i el respecte. Per
Doncs el rigor és la veracitat de les dades que s'utilitzen, la contrastació, i aquí els polítics o els mitjans de comunicació ho sabem. Que siguem joves no vol dir que no puguem contrastar o que siguem passotes. Ans al contrari, hem de basar-nos en la veritat i en la realitat. I el respecte és bàsic en un projecte com aquest. Qualsevol opinió conservadora, progressista, jove, adulta, madura i madura és digna d'ésser publicada al digital, sempre i quan ho faci respectant les altres visions i opinions dels membres de la redacció. Em comentaven que aquest diari, com que havia dit, no, el partit que milito i tal, que era polític, estava polititzat. Doncs no, senyors. Si entreu a mirar a la pàgina web, si entreu aquí, veureu que el cap de política és una persona totalment antagonista a les meves idees polítiques. I per què? Doncs per assegurar, o almenys intentar-ho, aquesta imparcialitat. I és en Sergio Molina. Gràcies per la feina feta fins ara i la que ens toca. I sobretot Miquel Campany. Després, sí, David, ho dic perquè no. Els pares estan aquí. Ha arribat l'hora dels agraïments personals. Mirem que ja pateix. També ets agrair poder ser avui aquí a dues persones que porten 19 anys, gairebé 20, al meu costat. M'han recolzat en els bons i els mals moments. No m'han ensenyat a base d'insults ni d'autoritarisme. Al contrari, m'han deixat investigar, formar-me i ser com jo creia que era més adequat. M'han estimat, m'han demostrat, han plorat amb mi, però també han somrigut amb mi. Ho han donat tot per mi i el que queda. Aquests són els meus pares, Olga Coris i Ramon Trujillo. Els meus principals recolzaments i confidents fins al dia d'avui. Ells sempre hi han estat. I estic convençut que sempre hi seran. M'han dit milions de cops que faci el que em toca, referint-se clarament als estudis. Però la veritat és que mai m'he pogut resistir. Quan em deien que em dediqués al que tocava, era perquè volien el típic nen a cada edat. Ells volien que des de petit fes esport, i el meu avi Josep volia un Messi a la família. Gràcies. Es puc conèixer, ja sabeu que només pujar una escala i ja està. No em despentinaré més. Si no anava per la fera, veuràs. Bé, continuem. Però la veritat és que mai m'he pogut resistir, no?, al tema aquest dels estudis. Quan em deien que em dediqués al que tocava, era perquè volien el típic nen a cada edat. El meu pare, i gairebé 20 anys, estava parlant del tema del meu avi, no? Al contrari del que ell volia, jo jugava amb la sorra del camp de la Salle, en comptes de jugar amb la pilota, i això molts us heu sentit, aquesta història, acabant lògicament amb la seva paciència. Pobre home, va comprar-me tota l'equipació del Barça. I a l'armari està. De fet, em porta un... com es diu això? Com? Un peluig. Un os de peluig, no? Porta un os de peluig de casa. És que tinc que es diu Como, però ja m'ha regalat per la comunió. El meu pare, i gairebé 20 anys després, encara em diu ai, Peti, volia un Valentino Rossi, perquè m'encanten les fotos, però també l'he defraudat. Encara recordo quan l'equip de futbol en el que jo jugava, Salle, va sortir al diari La Proa, en guanyar el primer i últim partit de la temporada. Encara recordo el titular, i un d'aquí se'n sentirà identificat. 3-0, 2 de Ferran Vilardell i un d'Adrià Perianes. Encara no recordo. Jo des del meu cap, el vaig marcar, no patiu, en els cas. La meva mare volia un polític, una persona al servei del país, cosa que ella no va voler. Olga, o mama, gràcies per no donar-me mai un no com a resposta. Avui parlàvem amb la Blanca, no? Que avui justament no... O sigui, jo mai m'han dit un no, sempre m'han dit no perquè tal, doncs això jo ho agraeixo. I sens dubte crec que és un valor que cal fer referència.
Recordes les nostres inacabables converses en què no enteníem que gent propera a nosaltres et critiquessin a tu i al papa per deixar-me fer el que jo volgués, per deixar-m'ho fer tot, per deixar-me anar a Alemanya amb 18 anys i sense la selectivitat, per saltar-me a classe per un míting, per deixar-me anar pels carrers de Palamós fent campanya. Doncs lluny de saber-me greu, us agraeixo la llibertat amb la que m'he pogut moure durant tota la meva vida. Puc dir que he traçat el meu camí. Amb 13 anys començava a anar a reunions de política, consells nacionals, mítings d'en Pujolet, d'en Mas, etc. Doncs aquesta passió i la introducció a un partit és gràcies a ella. Sempre es diu que una imatge val més que 1000 paraules. Doncs la imatge que té la meva mare al cap i per la qual mereix la pena tot el que ha fet per mi, políticament parlant, és, no sé si te'n recordes, jo sí, la tarda del 18 d'abril del 2007, en què estàvem a l'Hotel Trilles, amb la cançó de Convergència a tope, que tu estaves a les llistes i que després la vam posar i gairebé ens fiquem a plorar. Això és portar les seves al cor. En etapa escolar em presentava com a delegat i posteriorment al Consell Escolar, on molta guerra he donat. Considero que sóc un noi, els que em coneixeu ja ho sabeu, que estic permanentment en contacte amb la gent, que no puc estar a casa ni parar de tindre projectes en ment. M'agrada dir que em dec a la gent, que la meva vocació és estar al servei dels altres i, en definitiva, al servei del país. Dubto que canvi, soc conscient que he fallat a certes persones, però he ajudat a moltes altres. En qualsevol cas, espero haver-ne après per no fallar-vos de nou. ¡Tú sí que vale! ¡Tú sí que vale! ¡Tú sí que vale! Deixa-ho notar, deixa-ho notar. Em fa especial il·lusió, això queda molt de ràdio, però és que el meu somni frustrat és ser periodista. Em fa especial il·lusió que estic, frustrat ja no, perquè tot i que no tingui la carrera, estem treballant d'això. I què vull dir? Em fa especial il·lusió que estigui aquí una persona, deixa-la del fons, que aquesta m'agrada, una persona que fa 1 any i 5 mesos està en el meu dia a dia i que en aquesta nova etapa de la meva vida, la universitària, és un dos en uno. És la meva família, la meva amiga, la meva companya, però sobretot la meva parella. Ha estat al meu costat quan no tenia ni un segon per mi l'estar treballant al restaurant, però ella sempre m'escrivia, tant aquest any com el darrer. També quan vaig fer el pas de marxar a un altre país, a Alemanya. Allà he passat els meus bons, però també els moments. I ella ha estat el meu vincle amb Catalunya. No ens vam poder despedir. Ella estava als Estats Units. Jo vaig anar tornant i mai es cansava de veure. Hem parlat, converses llargues. Encara recordo quan la vaig trucar des d'Alemanya i em diu espero que no m'arribi la factura, que si no la meva mare li vaig dir tranquil·la, que la Joana no s'enfadarà, que va a càrrec meu. M'ha ajudat i ha estat allà quan més l'he necessitat. I darrerament. De coneguda una nit de barraques, segons ella, sortint de l'escola. Ha passat amiga i des de fa poc més, ja acabo, i des de fa poc més de 3 mesos és també la meva parella. Blanca, carinyo, ha arribat el moment que no volies. El d'agrair-te el que has fet per mi. Sé que em diràs que no t'ho agraeixi i que no has fet res, però bé, la realitat és que has fet més del que penses. Saps que les meves paraules no són mai buides. Que un bon nit petit suposa molt. Fer-me feliç en els moments difícils per seguir endavant amb aquest i d'altres projectes que no paren. En definitiva, gràcies per ser. I no només això, sinó que també recolzar-me les meves bogeries, quan anem, per exemple, amb el Renault Clay, tal com dirà la meva mare, pot fer entre nosaltres. Ojalà poguéssim tenir un altre cotxe, però és el que quan posem el Call Me Maybe al tope pels carrers de Palamós i per preocupar-te que no em falti mai de res a Barcelona. En definitiva, deixar-me ser partícip de la teva vida. Tinc una paraula per definir el que sento, però que poca gent entendrà, però moltes pensarà, i és que ich liebe dich. Anomenant família, i tot i que només faci 3 mesos que formo part d'aquesta família,
Haig d'agrair l'entrega i la dedicació de dues persones més. La Maria, i em permeto dir Miel, que s'han desviscut pel digital, arribant-se a enfadar amb mi i la nit perquè faci les coses d'una altra manera i que faci truita de patates. I com ells creuen, realment que quedarien les coses d'una altra manera. Doncs ells sempre hi han estat, sempre m'han anat recomanant, sempre m'han dit això, allò, no sé què i tal. I us preguntareu, per què parlo d'ells? Doncs que ells han estat juntament amb mi, i la Blanca també, lògicament, els que hem escollit el nom. El nom és aquest, és minosaltres.cat. Però si us en recordeu, aquella nit del 28 o 29 d'abril d'aquest any, que vam anar a l'Esquínica, un restaurant de Barcelona, vam estar pensant que si 4 barres, que si el Principat, que si tal, que si qual, vam pensar com 1000 noms. El cas és que després, i a casa, tenia més o menys el diari del Principat pensat, el diari de Catalunya, diversos diferents, doncs se'ns va passar pel cap dir, nosaltres què podem fer? Els joves què podem fer, no? Doncs de nosaltres què podem fer, de nosaltres què, hem passat a fer en aquests moments ni nosaltres, aquest diari. Haig d'agrair una persona que, quan està en total anonimat, no sé si ara hi és, però el cas és que és en Joan Carol, que és l'ideari d'aquest logo. Aquest eslògan ens l'ha fet ell. Ella ha estat la persona que l'ha triat, que l'ha pensat, que l'ha ideat i ha sigut el que ens l'ha posat. Canviem la cançó per l'altra que a mi em dóna moltes ganes per acabar. Do you ever feel like